Molt bon dia, jo sóc la Bets i si és el primer cop que estàs al canal et convido que et quedis una estona i si t'agrada doncs que et subscriguis i si encara no ho has fet doncs no sé què esperes. Comencem! Vale, penya, el vídeo que us porto aquesta setmana és un vídeo allunyat del contingut de sempre, que és a dir, de pel·lícules, de sèries i tot això, perquè us porto haul de Shein en temps de pandèmia. Però us porto una mica de les meves compres i de la meva ruïna, però con estilo. La cosa és, ja porto uns anys comprant a Shein, ja porto bastant de temps, i la compra normalment m'arriba en superbé de temps. Què passa? Que la meva cartera m'ha llançat una maldició i ha dit si t'has gastat diners que no devies, pues toma, me cago en tu pedido. Jo estava tan tranquil·la esperant el meu bon paquet que m'arribés a casa i m'arriba un correu, m'arriba un correu que diu que està a duanes el meu paquet. I jo me Virgen María Purísima. I el correu diu: en concreto, su envío ha sido seleccionado para realizar determinadas comprobaciones a las que estamos obligados por las leyes citadas y por los agradecimientos establecidos por la agencia tributaria. En mi vida m'ha tocat un sorteig d'Instagram i justament em toca que em revisin el meu paquet. Senyors, que no tinc droga, que jo només vull comprar, vull contribuir al consumisme capitalista. Bueno, ha sigut una odissea tot això. Però, senyores i senyors, ha llegado i imagineu-vos que sóc fidel a vosaltres, encara que potser no us importa. No l'he obert, porta una setmana a mi casa i no l'he obert fins que no he trobat el moment de gravar. Imagineu-vos, eso es bonito, eso es ser fiel, eso es querer a tus seguidores. I em direu, Beth, ets una tramposa, sí que està obert. Però la cosa és que vaig fer el pedido amb la meva bona germana, llavors ella sí que la farà la seva roba, però jo no. Sisplau, creu els dits perquè no sigui un fail, sense més enrotllismes. Comencem. Que està tot posat en un plàstic enorme. Primer paquete! Tenim aquí la primera peça, que són uns pantalons. He de dir que en mi vida m'he comprat uns pantalons pel Shein. No m'atrevia a comprar pantalons perquè em tenia por que m'anessin malament, però he fet el pas i m'he llançat a la piscina. Allunyaré una mica la càmera perquè em pugueu veure bé, vale? Vale, va. Desplegacions. M'he agafat uns pantalons d'aquests que són com superamples. A veure si trec una part de dalt i ens ho provem tot junt. Això és una sudadera, que ara està de moda al marró i és un color bonic. Fa molt de temps que ve una sudadera en plan d'aquestes amb cremallera per anar en plan. A veure... Ui! Me gusta! A veure, podria ser més gran. Anem a fer la provació. Apruebo. Vale, pensava que m'aniria com molt més estreta, però la jaqueta totalmente de acuerdo. M'agrada molt el color, la tela està bien, abriga, té aquí els cordons. I en quant als pantalons... Ai, potser em sobra una mica, però joder, agafen superbé, són supermacos, en plan... Llàstima que em van com una mica llargs. Aprecieu els meus paucs d'unicorn. Però és que estic super enamorada. Tinc ganes de treure-me això ja perquè estic suant. Vale. No estic preparada jo per aquesta experiència que estic a punt de viure. Té com un corset per apretar. Obrirem una més, que és un d'aquestes coses que no recordo com es diuen. Petitona. Ai, que mona, no? També me l'he agafat en color negre, perquè, no sé, és que era com molt cuco. Ai, negre, no verd, verd, perdó. Ui. Baby, you're my little silk bell when I'm riding. I'm a little open like a door, come inside. Me sirve, ¿vale? Hello? Nenes, ha sortit tot bé? Hola? Mireu de perfil. És que el corserito que té aquí... Bueno, ara anem a provar-ho amb aquestes coses d'aquí, ¿vale? Reacciones en directo, nenes. COVID, no és broma.
Aprovacions. Potser és com una mica gran d'aquí, però no sé, així petitet i d'esto pues queda com supermono. La tela pues està de madre, la veritat. Anem a provar ara l'altre color. Ui! Ai, nena, que no puc pujar. No puc pujar els braços. Ah! Em sobreviscut. Em sento col·legiala. Aprovem? Aproveu? I'll never tell Em sembla correcte, de moment la compra. Ui, això no. Tenim aquí una sudadera. Com estem? Ho veieu bé? Ho heu vist abans que jo? És molt com blandi, però m'agrada molt el brodat. És en japonès. A veure, potser provat em queda millor, però també m'hagués servit una L. És d'aquestes per amples i amb aquest vestidet pues, també crec que quedarà molt mono. Me gusta, però bueno, jo no ho entenc, a les fotos pues, es veia més ampla una M, però... ¿Será que no? Nunca se sabe. M'agrada, me gusta, me la voy a poner, però... Jo volia que fos més gran. En plan, volia que fos com per aquí, saps? Però és que em queda en plan... No es pot tenir tot en aquesta vida. No es pot sortir tot bé. Sincerament abriga, perquè ara mateix estic suant, m'estic morint de calor. M'agrada, està bé. Si us agrada el model, agafeu-vos una L. Vale, nens, nenes. Cada vegada queden menys coses. Mireu, fa molt de temps, però és que en plan, fa com 3 anys que em replantejo comprar-me una prenda de roba així. Direu, Berta, quina puta utilitat té això? Cap. Estil. Molt. Oh! És com diferent el que m'ho esperava, però m'està condint que flipes, eh? Anem a recuperar l'outfit que hem fet anteriorment. Ok. Tot ha sortit bé. Estem contentes amb aquesta peça de roba. Vale, primer de tot dic que és com una sensació super rara, perquè per aquí, mireu el coll. M'he de doblegar, però és com super raro perquè estàs com super abrigat d'aquí. I clar, o sigui, un moment, soc fan d'això, o sigui... En quina estació de l'any m'ho posaré? No ho sabem. Potser tinc fred, potser tinc calor, qui ho sabrà, però crea un estil que te cagues, nena. És igual, la darrere, sudeu d'això, porto un top d'esport, però... I... me sirve molt. Seguidament tenim una cosa, m'ho vaig comprar en plan, per què no, saps? En plan, no tinc res en blanc i depèn de com també pot servir de roba i és aquest body de florecitas, que òbviament s'ha de portar amb algú sota. Anem a comprovar la qualitat. És brodat això, són fils, vale? Pensava que es treia molt pitjor, sincerament, en plan, està ben fet. M'hi cabran aquí les peres? No ho sé, en breus ho descobrirem, la veritat. Però anem a provar-ho i buscaré la manera de veure si us ho puc ensenyar sense que sigui contingut explícit. Vale, primer fail de la compra, esperem que sigui l'últim, però és que fa fins i tot riure com de malament em va. O sigui, és que de cos em va superbé, o sigui, mireu, en plan, bueno, em sobra fins i tot una mica, però és que de pit és el doble de petit, en plan, no puc, ni intentant-ho, no puc. És que... M'he intentat posar un outfit en plan Pinterest, saps això que es posen com linceria per sobre les samarretes de màniga curta. La idea és bona, funciona? No. En plan, tinc per aquí tetes, o sigui... Tot malament amb aquest outfit, tot super malament. És que si ets com jo, doncs no. No te la compris. T'he anticipat els fets, és fatal, o sigui, pensava que podrien entrar de manera millor, però no ni ho intenten. L'esquena, doncs amb aquesta samarreta segur que queda de puta madre. Sembla que estigui de carnaval i portem la roba posada al revés. Bueno, tu, continuem, no passa res. Per últim, ja nenes, estem arribant al final. Tenim un vestit d'aquests d'hivern, que, bueno, jo pensava que m'arribaria al meu pedido al gener, però per tot el que ha passat, doncs... I és un vestit d'aquests tipus jersei, saps?
I per posar-me'l també em vaig comprar un cinturó. I és que, nenes, jo tinc una obsessió amb els corsers i amb aquestes coses, amb els cordons, aquí, que t'agafin i facin a lo Bridgerton, però sense quedar-te sense respiració, que a mi em dóna la vida. I vaig veure aquest cinturó i vaig dir, ho necessito la meva vida, ho necessito. I té pinta que és d'aquests superelàstics. Chaval, gym en casa, ¿para qué compraron aquestes coses de teletienda? I aquí darrere pues, té com els botons per posar-ho. Vamos a hacer la probación del último outfit, esperem que sigui exitós. I anem. Hemos vuelto. Moltes coses a comentar. Primer de tot, per separat, de puta madre, en plan, és bonic, abriga, tornem a estar escanyades, però estem estiloses. El color pues, està bé. I el cinturó pues, apreta-lo just, en plan va de madre, tu pots apretar si vols aquí. Però és que la combinació no me convence, nena. Per un costat sembla que tinc ult de Kardashian i és l'últim que tinc jo. Però perquè fa una arruga aquí, saps? No sé, m'estic fregint. El cinturó està de madre, però crec que l'hauré de combinar amb altres coses, perquè aquesta combinació és com una mica exòtica. És com raro, m'he mirat al mirall i dic... Què? Però bueno, aquest cinturó pues, crec que quedarà millor amb uns texans i una samarreta. I el vestit de mida està bé quan et poses el cinturó, si no és una mica llarg. Unes botes altes de madre i crec que m'ho provaré amb un altre cinturó en otra vida. I bueno, nenes, fins aquí el haul del Shein. Anem a retornar a l'outfit inicial, que no s'ho gaire tant com ho estic fent ara. Guai! Pues ja estem, nenes. Tinc aquí un desastre monumental al terra. Però bueno, tu, fins aquí el haul de Shein, que portava un mes i pico esperant aquest paquet. Les coses en general han sortit bé, estem contentes. Per si a alguna li interessa, doncs deixaré els links a les robes a la caixeta de descripció, que se'n diu. I bueno, espero que hagueu disfrutat i gaudit del meu consumisme i de la meva resta de diners a la meva cartera. Però estic contenta. Així que ens trobem pròximament amb un altre tipus de contingut. Ens veiem superaviat si voleu.